Doncs ara mateix nosaltres davant de la porta G. Molt pocs són els culers que entren per aquesta porta perquè l'accés principal de l'afició Futbol Club Barcelona no és aquest. La gran preocupació de tothom ara mateix, tothom ens pregunta el mateix, on hi ha la pantalla gegant a la vora de Sant Denis per veure el partit, ells que no tenen entrades. Desconeixem aquesta resposta, aquesta pregunta, i en principi les notícies que tenim és que la pantalla gegant no està instal·lada aquí. I ho poden veure ambientats del bo a les hores prèvies al partit. La família de Cesc Fàbregas a Premià i avui a París. Ens diuen que hem de tornar ràpidament a l'estadi de Sant Denis, en un altre punt d'aquest estadi. Què està passant, Víctor Pazzi? Espectacular aquest barret. Bull, I want, quiero, GB, entrada, tiquet, entrada, bitllet. Hem vist abans el reportatge que fèiem abans de dinar dels aficionats del Barça i de l'Arsenal intentant trobar una entrada. I aquí en tenim un que s'anuncia amb poc èxit. Poc, poc. Si tens molts calés, 3.000 euros, 2.000 euros... Sí. Això és el que us estan demanant ara, 2, 3.000? 2.000, ja, sí. 2.500, 3.000. 3.000. I el pressupost, aguantant fins al final? El pressupost, 500, màxim. Bueno, nois, escolta't, us deixo que seguiu anant a copsar una mica l'ambient de la revenda, aviam si teniu sort, i només us costa 500 o menys. Ja ho heu vist, força Barça, molt d'ambient aquí, i encara hi ha moltíssims seguidors, tant d'un equip com de l'altre, buscant l'entrada desitjada.